Estan aquí, eh? A veure, aneu passant. Sabeu, teniu el paper après, totes o no? Sí? Ja sabeu el que heu de fer, si hi ha cap problema? Ara passem. Ja ho sé, perquè tu t'havia vist d'un altre lloc. Tu com et dius? Laia. Toni, tens a la Laia apuntada aquí o no? Laia, sí, Laia, tu fas el paper del mig. No, jo no soc la Júlia. Ah, tu ets Júlia. Jo, la Laia. A la Laia ets tu. Bueno, aneu passant allà. Farem fora la gent de les grades. Molt bé. No, la gent... Laia, Júlia i Laura, no? Sí. Sí, vale. Falta més gent, eh? Aneu passant totes per Maguinet, sabeu? Però escolta, havíem quedat a les 7 i són quasi 3:45, eh? No, home, estem aquí. Rafa, ves mirant el tema de la roba i tot això, que quedi bé. Va, la pròxima, sisplau. Rita, aneu passant cap allà, vale, que passareu per maquillatge, aquí sou vosaltres. Laura i Maria, passeu cap allà. Totes, escolteu, Escolta, us heu arribant. mirat tots el paper? Sí. El teniu clar, vale? És que no podem estar aquí molt de temps perquè se'ns farà de nit. Teniu tot claríssim? Sí? Vale. La intenció seria tirar-ho tot ràpidament i amb una presa o dues acabar ràpid, vale? Escolta, falta un talonall. La pròxima, sisplau. Unai, aquest dia. L'Unai. Paper principal. Aviseu pel micro. Vale. Aviseu pel micro, perquè potser està per allà els Sabeu diables. alguna cosa de l'Unai o no? És que Estava estava els per diables, aquí. aviseu. No estava per aquí? Això no pot ser així, Felipe. Escolta, nano, que això és seriós, estem aquí esperant-te tots a tu. Vale, tenía otras cosas que hacer. Que tenies altres coses. Et sembla seriós això o no? Sí, joder, vale, vale. Quant de temps fas que havíem de quedar aquí a aquesta hora? Que vale, A més, va. anem retardats perquè hi havia coses abans i ara... Ah, ja està. No, és que no n'hi ha per més, Felipe. No n'hi ha per més. Va, tia, has d'anar a veure, a sobre que arribes tard. Va, passa. Jo falto. Si vols, et pesen, tia. A mi em pesen. Aviam, noies, Carla, com va? Que aquest no li posis gaire cosa. Què, també tu? Com l'haries? Escolta, Va, passa. Unai, tu faràs el paper del pringadillo, vale? Jo? Sí. Charlie, que no, tu faràs el del prota, vale? ¿Para qué? Perquè ho digui. ¿Para qué? Bueno, un altre dia t'espaviles i arribes abans. Que no te devo anar l'explicació. Aviam, noies, us aneu posant a posicions que vagin passant. Tothom al seu lloc. Tothom al seu lloc, eh? Recordeu? Sabeu? Entre primer i segona. Val? Tothom al seu lloc. Saben com entren tots o no? Sí. Tothom sap el seu paper com entreu, eh? Sabeu com entreu, cada un? Ho vam assajar l'altre dia. Previnguts. Molt bé. Un moment, sisplau. Càmera, com ho tens? Vols dir que vas bé, tu? Sí. Molt bé. Avisa càmera quan ho tinguis, eh? No ho toquis gaire. Vale? Doncs arribem fins allà, no? Sí. Arribeu, us poseu al mig que us agafi la càmera directa. I espereu aquí, vosaltres entreu. Així esteu bé. Vale? Estan bé. Yo, justamente, esto en casa, yo entro y llavors m'agafa el telèfon. Aviam. Vale, si no ens Recordeu, vale? Dues, una, tres, vale? Dues, una, tres. El pringadillo, tranquil·litat, eh? Vale? Previnguts! No. I ara què passa? Rafa. Vinga, va, no, tranquil·litat una mica. No es veurà tant, després. Molt bé. Previnguts! Càmera! Nena. A bé. Ja? Ja? Molt bé. Noies, previnguts! Càmera! Acció! Un moment. Ah! Calla. Rafa! Noia, va, tranquil·litat, eh? Laura, entreu una mica més lenta, una miqueta només. Som-hi, Felipe. Vale, Rita, Núria. Felipe, arranco? Molt bé.
Previngudes! Càmera, acció! Tia, què dius? Sí, tia, que va venir, m'ho va dir en plan a la cara, saps? Sí, tal qual. Talla. Una miqueta més lenta, no tan lenta. Una miqueta us he dit només, tampoc no és per tant. Ni tampoc, ni Bien, si estem atentes, noies? Rita, pugeu el volum que no se sent, vale? Felipe, som-hi? Molt bé. Previngudes, càmera, acció! Tia, què dius? Sí, tia, que va venir, m'ho va dir a la cara. Així tal qual. Què feu, tio? Què fan per a nosaltres? Hola. Vale, talla, Júlia! Vamos, Júlia, tio! No, Toni! Júlia, sisplau, aquí no podem riure. Estem parlant de bullying. És una cosa sèria. I la Júlia d'aquí, és que jo també del costat. Vale, noia. Va, vinga. Estava bé, no? Aneu bé, vosaltres dues també, Júlia. Tu, però una cosa, va, Júlia, tu només per una miqueta més. Perquè si no queda molt fàcil. Hi ha públic, sisplau, calleu, Silenci, sisplau. Intenteu no creuar-vos per davant d'elles quan passeu. Ja veieu, Públic, silenci, sisplau, que filmem, Previngudes, càmera, acció! Tia, què dius? Que sí, tia, que va venir, m'ho va dir a la cara. En plan, sabent que vam fer amants. Joder. Tu, què feu, tio? Que està bé la festa, Hola. Talla! Perdona. Clar, Rafa, vols dir que és important? Aviam, t'has anat, esperes, perquè si tens una mitja d'aquí, però aquesta merda. Bueno, doncs aquesta merda vam quedar per fer-ho així, no o no? O quina merda vols fer? Rafa, tenies que parar-ho ara que estàvem bé. A veure, els patinetes aquests o com es diguin. Estan bé així, Rafa? Noies, previngudes. Públic, sisplau, silenci. Si no, agafem soroll. Molt bé, previngudes. Càmera, acció! Tia, què dius? Que sí, que va venir, m'ho va dir a la cara, sabent que vam fer amants. Sí, tia. Joder. Que està bé la festa, Ai, Tia, Júlia, Vale, talla. Vale, Charlie. Campió. No, Charlie. Que no tens força per aguantar el monopatí. Perdó, va. Ho hem assajat molts cops, això, Sisplau, tothom, atenció, Molt bé, tornem a provar-ho. Para. Esteu pel que esteu o no? Carla, Unai, esteu atents? Bueno, doncs veig aquí molts xerraires, Si la cosa surt, al final heu d'entrar. Bueno, tu no. Normal, si no posem la puta merda. Bueno, doncs estigues per el que ja està, vale? Vale, tira. Previngudes, càmera, acció! Que sí, tia, que va venir, m'ho va dir a la cara, sabent que vam fer amants. Així tal qual. Està bé la festa, Té tanta gent. Què passa? Vale, talla! Hòstia, Rita! Ara has agafat el telèfon? Agafo el telèfon o no? Creus que t'has trucat per telèfon aquí ara? T'han de trucar? Que s'han liat. Aviam, no estem a l'institut, noies? No estem a l'institut, Aquí una mica de serietat, que per això us hem contractat. No ens heu tret, Bé, Rafa. fica't. Noies, els patiners, val, perfecte. Rafa, tot bé? Vale, bé? Tira. Previngudes, càmera, acció! Sí, tia, que va venir, m'ho va dir a la cara, com sabint que no és. Tal qual. Ei, on aneu, tio? Que té la festa, està bé, Guaire, que no em dones. Era un princesa que la mamá. Vaya. ¡Qué lindo! Pero la mala Pareu! Estàs bé? Júlia, Però què feu? Calleu! Però què feu? Us sembla divertit això?
No! Tots som iguals! Stop el bullying! Talla, bona! No l'he apretat, no. Aquest pavo és normal, loco. Però anem a veure. Ramon, tu has begut alguna cosa avui o no? Aigua. Saps quin botó és o no? Aquest d'aquí, vale. Vinga, ho tornarem a fer. Va, que està de conya, Vinga, vinga. Igual que abans, ha de sortir igual. Va, que tenim llum. Rita, cabell, més, Rafa. Una cosa. Va, que aquesta és bona, va. Vale. Bé, endavant. Vinga, tu. Benvingudes, càmera, acció. Que sí, tia, que va venir i m'ho va dir a la cara. Així tal qual? Sí, com si nada. Ei, tio, on aneu, va? O sigui, què fas? Està bé, la festa? Mira, ven, Hola. És de la marca que m'ha dit. Però te mata de Prou! Vas a fer aquesta puta merda! Vale, No, és que no me la puta gana, és que no me la puta gana! Oye, però o sigui, és que jo no puc fer de pringat, ho entens? Bueno, si et toca fer de És pringat, que no, tio, és que jo no... toca fer de pringat, fas de pringat. No me la puta gana, Però no! algo de raó té, Verdad, és que Algo de raó té. jo no Què puc vols fer que de et pringat! digui, És que no puc... No, que sigui ell! És que són els puto maricons! Amb el Xali no! Amb el Xali no! Amb el Xali no! Amb el Xali no! No l'havia gravat, Cago en Pascal!